Un estudi de la Cambra de Comerç de Barcelona sobre les necessitats del conjunt de 26 polígons industrials situats a l'entorn de Mollet del Vallès revela greus deficiències de mobilitat i accessibilitat. Un transport públic deficient o de vegades inexistent condiciona els hàbits de la gent que hi treballa. En Mario Barroso, com la majoria de treballadors dels polígons situats al voltant de Mollet, opta pel vehicle particular per anar a la feina. Ho justifica pel que ha experimentat. Si viniera en transporte público, pues tendría que levantarme antes, tardaría por lo menos media hora más. Lo que ahora me supone en el coche unos 5 o 6 minutos, en el transporte público sería por lo menos media hora más. Més del 85% dels desplaçaments per feina a l'entorn de Mollet es fa en vehicle privat. Poc més del 8% es fa en transport públic. A la majoria dels polígons hi arriba el transport públic, però la freqüència de pas és baixa, els recorreguts són llargs i la intermodalitat tren-autobús és baixa. Els últims anys s'han creat serveis d'autobús a l'interior de polígons, però continuen sent deficients. Els que fan servir transport públic triguen 45 minuts de mitjana a fer el recorregut. Amb el vehicle particular, només 20. A conseqüència d'això, hi ha congestió viària a les carreteres locals i greus problemes d'aparcament als mateixos polígons. L'estudi de la Cambra de Comerç també revela evidents deficiències de senyalització, manteniment i neteja. Crec que tot això ens ha de comportar fer un esforç entre tots. Hem de millorar aquesta situació perquè beneficiarà la competitivitat de les nostres empreses i en uns moments com els que estem, això és un fet que hem de tenir molt en compte. L'agrupació d'industrials del Baix Vallès ha començat a fer algunes actuacions amb els municipis afectats.